Començar fa uns 5 anys o 6 amb una cooperativa. Van agafar uns camps i llavors van obrir una botiga. A Sant Climent de Llobregat hem agafat un camp de cirerers i després hem agafat un camp a Abrera, que són 16 hectàrees de fruiters i oliveres. No? I amb això doncs, intentem completar al màxim que podem el producte de la botiga. Amb les diferents estacions i les diferents produccions anem sempre tenint producte nostre. No? Hem vist que per acabar de funcionar i que perquè realment arrenqui la botiga i pugui sostenir, havíem de tenir més producte del que igual podíem nosaltres cultivar. A mi no em fa feliç vendre pastanagues que compro del Mercadona, tot i que intento comprar el millor producte que trobo, ¿no? Doncs tot i així, yo me corro cuando me compras las espinacas y me vienes al día siguiente y me dices, Moni, qué buenas.